Com és habitual, a inicis d'any realitzem l'entrevista amb l'alcalde Enric Llorca per fer balanç dels projectes del nou any i comentar les diferents actuacions de l'equip de govern. Alcalde, gràcies per atendre'ns. Farem balanç d'aquest any 2018 dels projectes de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. Quins són els principals reptes d'aquest nou any o com es presenta aquest 2018? Bueno, esperem que sigui un any de millora. Sembla que ha començat una mica la recuperació econòmica i això doncs, és molt important perquè un dels principals objectius que nosaltres tenim és el de la lluita contra l'atur i contra la desocupació i per tant doncs, ara posem en marxa nous plans d'ocupació que el que intenten d'alguna manera és incidir sobre aquest objectiu. Plans d'ocupació directes, una vegada més doncs, per subvencionar les empreses que inicien contractacions noves i plans d'ocupació també per donar feina doncs, a aquests majors de 45 anys que estan en una situació difícil. Per tant, aquest és un dels principals objectius que nosaltres tenim. Els altres objectius tenen que veure bàsicament amb la millora dels serveis de la ciutat, en la millora dels espais públics. En aquest sentit, doncs, aviat, abans de final de mes, començaran les primeres obres per tal de modificar el que serà l'entrada a Sant Andreu de la Barca. Ja és una entrada maca i digna, però ho serà molt més. Tot el trajecte que va des de la rotonda del Palau fins a la porta de l'Ajuntament serà objecte d'una remodelació. També el carrer Doctor Fleming serà objecte d'una remodelació important. L'Avinguda Pirineus també tindrà una actuació urbanística. I la recuperació de la Llera del Riu amb un projecte doncs, emblemàtic que estem fent amb l'àrea metropolitana i amb el que està participant també el Departament de Salut Pública de la Generalitat perquè serà un projecte urbanístic en el qual mesurarem d'una manera important per primera vegada a Catalunya l'impacte sobre la salut dels ciutadans que té doncs, una actuació urbanística d'aquestes característiques. Això per el que fa a la configuració de la ciutat. Després hi ha més coses de petit format que anirem fent durant tot l'any. Aquestes són les més ressenyables, les més grans. Després hi ha altres actuacions que tenen que veure, per exemple, continuarem amb l'autobús aquest que ens connecta amb la Renfe i que ha tingut un èxit molt important, a pesar de que doncs, la Generalitat, que s'havia compromès a pagar un terç del cost d'aquest autobús, doncs no ho ha fet l'any 2017 i no tenim la seguretat que ho faci el 2018. Però el que sí que puc dir és que tant l'Ajuntament de Castellbisbal com l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca continuem considerant que és una cosa important i que a més té un nivell d'utilització molt alt des del principi i per tant nosaltres continuarem amb ell. No? Després continuarem amb totes les actuacions d'àmbit social que estem portant. No? Doncs continuarem amb els ajuts per pagar l'aigua, la llum, el gas a totes aquelles famílies que tinguin dificultats. Continuarem doncs, ajudant a la gent que té els pisos de lloguer assequible i continuarem millorant els serveis. Últimament puc dir que estem treballant amb el Departament de Salut per tal de començar a dissenyar l'ampliació del CAP de l'Avinguda Constitució. Ens han demanat les dades sobre el creixement que nosaltres considerem per als pròxims anys i a partir d'aquí nosaltres doncs, ja hem facilitat que continuarem com a mínim estables amb el temps i amb un petit creixement. Això no és el que es considera per la majoria de ciutats de l'àrea metropolitana, amb el que, segons els
les dades amb les que treballen, disminuirà la població. Aquesta ampliació del CAP encara no hi ha data, suposo. No, això és una sol·licitud que ha fet l'Ajuntament. Estem amb els previs, nosaltres ho hem demanat, el departament està fent doncs això, aquests estudis previs, ens han demanat com considerem nosaltres que pot evolucionar el creixement de la població d'aquí al 2026. I nosaltres el que diem és que la nostra previsió per al 2026 és que estarem al voltant d'uns 30.000 habitants, que no és el que pot passar en d'altres ciutats que en lloc de créixer poden disminuir. Nosaltres pensem que aquest tamany de ciutat, d'una ciutat de 30.000 habitants, és una ciutat que permet, pel seu tamany, doncs mantenir la qualitat dels serveis que estem gaudint actualment i bueno, doncs nosaltres treballem amb aquesta, diguéssim que amb aquest horitzó. Alcalde, seguirem després parlant, evidentment, del que ha comentat a l'inici d'aquesta entrevista, d'aquests projectes que aniran duent a terme l'any 2018, però, alcalde, venim d'uns mesos moguts, intensos, pel que fa doncs, a nivell polític, a nivell social. Com creu que seran aquests propers mesos? Seran uns mesos més tranquils del que hem viscut? Home, una cosa és el que jo voldria. Jo voldria que doncs, el seny, la mesura, l'equilibri, el respecte a la llei i sobretot doncs, voldria que es constituís un govern que tingués com a objectiu governar Catalunya, tirar endavant i ocupar-se dels problemes de la gent, ocupar-se de l'atur, ocupar-se dels problemes que tenen les famílies amb uns sous baixos, ocupar-se de les pensions, ocupar-se de l'educació, ocupar-se de la sanitat, tot això. Jo bueno, no perdo l'esperança de que es pugui constituir un govern que tingui com a objectiu doncs, actuar sobre tots aquests aspectes que he enumerat i que es posi a treballar. El que no podem és tenir un impàs permanent a Catalunya, perquè això fa que perdem moltes coses. Alcalde, l'Ajuntament el mes de desembre aprovava un pressupost de 22,2 milions d'euros, un dels més alts dels darrers anys, i on es dediquen un 19% de les partides a polítiques socials. Sí, ho he dit abans, no? La lluita contra l'atur i l'ajut a aquelles famílies que estan en una situació econòmica més feble és un dels nostres principals objectius. Per això, dintre del global del pressupost, les partides que tenen doncs, com a objectiu actuar en aquests àmbits són les que tenen més pes específic. L'Ajuntament, també ho ha destacat abans, ha posat en marxa diverses mesures per combatre la pobresa energètica, per evitar el tall de llum, l'aigua o el gas per problemes econòmics. També és un dels camps de batalla doncs, que en aquest cas el consistori doncs, posa en marxa doncs, bueno, i dona eines al ciutadà. Continuem, perquè ja fa temps que ho han posat en marxa, no? Però continuem en aquesta línia per tal de que bueno, jo a vegades em sobta veure que alguns municipis doncs, els veïns se'ls talla la llum o se'ls talla l'aigua o se'ls talla algun dels serveis bàsics. El que puc dir és que això a Sant Andreu no passa. També des del consistori s'ha demanat i alguna vegada s'ha doncs, comentat el fet d'aquest ajut per part també de les empreses, no? Que posin de la seva part. Sí, tenim empreses com per exemple Aqualia que ha establert un fons d'ajut social i que doncs pues, bueno, hi participa d'aquesta política que tenim de protegir i ajudar els més febles. Quina crisi econòmica creu vostè doncs, que ja s'ha superat o encara hi ha molta feina a fer? Bueno, jo crec que estem en un procés inicial de creixement. Ens diuen que el PIB va creixent, no? Creix moderadament, però va creixent i això és un bon indicador. No? Esperem que aquests factors distorsionadors que hem tingut els últims mesos doncs, desapareguin i això permeti un creixement econòmic ple
no només a l'estat espanyol, sinó també a Catalunya. Un dels objectius del nou any, també dels pressupostos, és donar suport a empreses, a comerços i la creació d'aquests nous plans d'ocupació. Comencem parlant dels plans d'ocupació. L'Ajuntament continuarà impulsant des del Consistori aquests plans d'ocupació. Nosaltres, l'objectiu que ens vam fixar l'any passat i que bueno, hem de tancar les últimes xifres, però crec que sí que l'hem assolit, és de donar feina a unes 200 persones. 200 persones per any és el que és la nostra contribució a la lluita contra l'atur, no? I és el que continuarem fent. Ho fem d'una manera directa i ho fem d'una manera indirecta, perquè, per exemple, ara s'està millorant el sector 22, que és un polígon, una part del polígon industrial, i la millora del polígon suposa la possibilitat de que puguin venir empreses i que es puguin establir noves empreses, o que les empreses que estan puguin fer millor la seva feina i, per tant, créixer. Vam viure no fa gaire la visita a el que abans era Antisa i ara és Nissan, no? Doncs una empresa que s'ha transformat i que està augmentant. Moltes empreses estan creixent en número de treballadors i això, pues, fa que requereixin un entorn, doncs, en el qual puguin fer la seva feina amb dignitat. Per això a nosaltres ens preocupa i millorarem ara el sector 22, actuarem sobre altres sectors del polígon, el 9, el 10, l'11 també estem fent algunes actuacions i, bueno, doncs és una manera indirecta també de lluitar contra l'atur. Venim d'una campanya del comerç, la campanya de Nadal, que va finalitzar el dia 4 amb el tradicional sorteig, una campanya que en aquest cas ha estat força, força positiva també pels comerciants, no? Sí, és una campanya que té des de fa uns anys un element nou, que és la col·laboració entre les associacions de comerciants i l'Ajuntament, la ESAP, l'Associació de Comerciants del Barri de la Solana, i jo crec que això, doncs, és molt positiu, no? Doncs, en lloc d'anar cadascú pel seu compte intentant fer coses, el fet de posar-nos tots d'acord i fer les coses conjuntament, doncs, fa que siguin molt més eficaces. Alcalde, aquest any 2018, una inversió, o està prevista una inversió de 1.700.000 euros, ha destacat abans algunes de les inversions que es faran aquest any 2018. Suposo que una de les més destacades és aquesta renovació de l'entorn, doncs, de l'Ajuntament, que es faran diverses fases. De l'entrada al poble, des de la rotonda del Palau fins a la carrer Esport, millorarà tot això. Serà un àmbit de millora, però no només això. He parlat del carrer Doctor Fleming, també, i de la colònia, l'Avinguda Pirineu, que serà objecte d'una actuació. I el que he comentat abans, també, que per nosaltres és molt important, la recuperació de la llera del riu com un element més d'oci i com un element més de la ciutat. S'ha comptat amb l'opinió dels veïns a l'hora de mirar les diferents remodelacions de barris? Les primeres experiències les coneixíem, doncs, a finals d'any. Què és el que solen, doncs, demanar, en aquest cas, els veïns, de com volen que siguin els seus carrers? Bueno, a veure, el que volen és, pues, que les aceres siguin més amples o que desapareguin les aceres. Alguns demanen que no es treguin masses aparcaments, uns altres demanen que, pues, que hi hagi arbres com un element també que li doni color, doncs, al carrer. Bàsicament són aquests, que hi hagi un bon enllumenat. Bueno, és lo normal que un espera quan surt al carrer i vol que, pues, pues que llueixi la porta de casa seva. Però l'altra cosa és si és possible o no, no? A nivell d'infraestructura. Home, nosaltres intentem conjugar tots aquests aspectes. A vegades no és tan fàcil, no? Perquè
si nosaltres enxamplem les aceres, a vegades això suposa treure algun lloc d'aparcament, si hem de posar arbres, això a vegades... Però bueno, intentem conjugar això. Jo crec que les recents inauguracions que hem fet, com per exemple l'actuació en l'Avinguda del Bosc, ha posat de manifest pues, que és possible, o l'actuació en Mossèn Playà també, perdó, demostra que és possible doncs, combinar tots aquests elements. També es va demanar l'opinió als ciutadans sobre decidir doncs, el futur de dos equipaments municipals, com és la Casa Estrada o la Masia de Can Sunyer. De fet, la Casa Estrada fa pocs dies doncs, que el centre obert finalment doncs, ja s'ha traslladat. No? Sí, sí, sí. És la recuperació d'un espai magnífic que bueno, doncs es va recuperar primer com a escola bressol i ara pues, com a l'espai en el que s'acull el centre obert. Pel que fa a l'altre equipament, la Masia de Can Sunyer, veurem doncs, aviat alguns canvis o encara haurem d'esperar? Sí, està pressupostat ja l'actuació en alguns àmbits. Estem elaborant un avantprojecte i començarem doncs, a rehabilitar el que és la teulada i a fer una distribució d'espais per veure quines seran les activitats que s'encaixaran en cada espai. Un dels objectius seria fer una creació d'un centre d'art? Sí, sí, sí. A més, ara fa pocs dies doncs, he parlat amb un dels pintors que habitualment doncs, tenim a Sant Andreu i que m'ha manifestat el seu desig de poder, si nosaltres creem aquest centre d'art, doncs, fer donació d'una part de la seva obra, que és el Benjamí Tous, i, bueno, i d'altres de Sant Andreu que també poden tenir el seu lloc en aquest centre d'arts que tindrà molts aspectes més de, pues, relacionats amb la pintura o relacionats amb la música o relacionats amb la dansa. Un dels serveis que també ha iniciat el consistori és l'oficina d'atenció al ciutadà. Quina valoració doncs, comenta després de la bueno, posada en marxa? És una primera posada en marxa d'un servei que el que pretén és agilitzar els tràmits i facilitar la relació del ciutadà amb l'administració i en concret amb l'Ajuntament. Estem encara en una fase molt incipient, hem de millorar molts aspectes i sobretot el que volem és aplicar les noves tecnologies per tal de facilitar aquesta relació entre administració i administrat. Parlem de transport. Feia referència doncs, a la línia d'autobús que enllaça Sant Andreu de la Barca i Castellbisbal, llargament reivindicat. Es va posar en marxa i amb èxit. Vull dir que els ciutadans estan utilitzant aquest servei, però a finals d'any s'anunciava doncs, que la Generalitat no destinava els diners que havia de destinar en un principi. Ens va sorprendre, perquè nosaltres havíem acordat amb la Direcció General de Ports i Transports que posaríem en marxa doncs, aquest servei, vam establir doncs, quin era el cost i quina era l'aportació de cada una de les diferents administracions, no? L'Ajuntament de Castellbisbal, l'Ajuntament de Sant Andreu i la Generalitat. Això ho vam recollir, ho vam acordar, nosaltres vam tirar endavant i a l'hora de pagar diuen que no tenia els diners. A nosaltres ens va sorprendre, perquè on estan? En què s'han gastat? Uns diners que estaven compromesos. És diferent quan no existeix, però si existeix un compromís, un diu, escolti, no, miri, jo em comprometo, aquí tinc els diners, i per tant cadascú posarà el seu, i quan arribi el moment, nosaltres posarem el nostre. Quan arriba el moment, no ho tenim. A on està? No se sabe. I per a l'any que ve, bueno, Dios us dirà. Home, no és així. Home, a veure, es pot fer de moltes maneres, no? Però no és així. Les administracions han de ser serioses
quan adquireixen un compromís l'han de complir i un adquireix els compromisos que pot després assolir i si no, doncs no els adquireix, no? I després els altres saben. Però si nosaltres fem el pressupost d'aquesta línia en funció d'uns compromisos i després hi ha una de les parts que no compleix, vol dir que les altres parts han d'assumir els seus costos. Clar, si fos això només, jo diria, mira, escolta, però jo ahir tenia aquí una persona que em parlava del cas de les escoles bressol. Estem sota mínims i amb una sentència del Tribunal Superior de Justícia que li diu a la Generalitat que ha de pagar el que no paga. Per tant, clar, és que no és això, és tal. Si ens anem a altres àmbits com educació, doncs no paguen el que han de pagar de les escoles bressol. I si ens anem a altres àmbits com a sanitat, doncs, bueno, jo crec que la disbauxa que vivim la podem veure. La podem veure i que va arribar, jo ho dic perquè clar, que a mi em va frapar molt, no? El fet de que el conseller digués que el lloc en el que han d'estar els malalts són els passadissos dels serveis d'urgències perquè així se'ls controla millor i tal. Bueno, segur que a ell no li agradaria estar en un passadís d'un servei d'urgències, doncs no sé, 10 hores, 12 hores, i no hi ha molts països d'Europa, del nostre entorn, que tinguin aquestes característiques. O sigui, si això fos un element de qualitat, doncs segurament estaria en tots els hospitals, no? La gent no estaria als boxos, estaria fora i tot això, no? Però quan estan als boxos i nosaltres els tenim a fora, home, algú s'ho ha de fer mirar, aquesta disbauxa, no? Malgrat això, l'Ajuntament continuarà mantenint aquest servei d'aquesta línia d'autobús i fins i tot amb nous horaris. Sí, sí, sí. Nosaltres, a veure si la gent... Bé, a veure, jo dic això, però jo espero, per això he dit que espero que tinguem un govern que es preocupi dels problemes de la gent. Jo espero que al final tinguem un govern a la Generalitat pues que reflexioni i que digui, bueno, escolta, hem passat unes circumstàncies molt especials, però ara reemprendrem el camí i fem el que tinguem de fer. Jo espero que al final les coses siguin així. L'any 2017 s'anunciava que Sant Andreu de Barca podria formar part de la zona 1, però sembla que haurem d'esperar potser la primavera amb un nou sistema que seria el T-Mobilitat. Sant Andreu de la Barca i tots els municipis que estaven pendents de la nostra incorporació a la zona 1. No som nosaltres l'únic, sinó érem tot un grup de municipis que havíem de passar a la zona 1. També, ja quasi acabant l'any, se'ns va dir des del Departament de Ports i Transports de la Generalitat que tenien la intenció, l'ATM, de posar en marxa una T-Mobilitat que en principi tenien la previsió que fos per l'estiu, ara diuen estiu-tardor, i que, home, no tenia massa sentit que ara comencessin a canviar les màquines, les bandes magnètiques i tal, per 6 mesos. Quan canviarà el sistema, no serà per banda magnètica, sinó que serà amb un xip i que hauran de canviar les màquines dintre de 6 mesos. Ens van dir, home, no vindrà de 6 mesos, si heu estat esperant tants anys, 6 mesos és no res. I llavors ens incorporem tots, els que ens havíem d'incorporar a la zona 1 i els que estaven a la zona 1, a aquest nou sistema de targeta, no? Que és serà la T-Mobilitat. Alcalde, veurem aquest any 2018 la inauguració de l'enllaç de l'A2 amb l'AP7 des de l'Ajuntament. Home, a mi m'agradaria celebrar-ho, A mi m'agradaria. Jo ja no ho puc dir. Clar, això a quin punt no ens trobem ara? Això no depèn de nosaltres. Nosaltres, a través dels diputats del Partit Socialista, vàrem fer unes preguntes al Congrés. Estem pendents de resposta. Bé, tothom entén que entre el Nadal i el que no és el Nadal, doncs les coses s'han
enrederit una mica, però espero que aviat tinguem una resposta a les preguntes que van presentar en concret el diputat del Baix del Partit Socialista al Congrés de Diputats a Madrid. Alcalde, estem a l'any 2018-2019, eleccions municipals. Té pensat tornar-se a presentar per optar de nou a l'alcaldia? Bueno, encara queda molt de temps. Encara queda temps. A mi el que em preocupa ara és anar treballant per millorar Sant Andreu, per millorar els serveis i per fer el que ens vam recollir en el nostre programa i el nostre electorat ens va donar la seva confiança perquè tinguéssim endavant. Per tant, nosaltres, el nostre objectiu ara és treballar per fer que allò que van escollir els ciutadans es faci realitat. Doncs, alcalde Enric Llorca, gràcies per atendre'ns, per haver fet, parlat dels projectes que es posaran en marxa aquest any 2018 a Sant Andreu de la Barca. Moltes gràcies a vosaltres.